TMB és el principal operador de transport públic de Barcelona i Catalunya. Prestem servei a la ciutat comtal i a 10 municipis de l'àrea metropolitana amb més de 2 milions de viatges al dia. Posem la més moderna tecnologia al servei de la població pel que som capdavanters dintre del sector del transport públic a Espanya i a Europa. Ens esforcem per oferir serveis de màxima qualitat, aplicant una gestió sostenible, sent respectuosos amb el medi ambient, sent totalment accessibles i augmentant la nostra velocitat comercial. En definitiva, volem ser cada vegada més a prop de les necessitats dels nostres clients. Hem millorat les freqüències de pas i hem ampliat les hores de servei com a resposta a les necessitats de mobilitat dels barcelonins. Amb nous trens, remodelant les estacions i fent obres d'ampliació de la xarxa. Barcelona és una ciutat cosmopolita i moderna, oberta al món. TMB no només està compromesa amb les persones de la ciutat, sinó també amb els seus visitants. Amb la nostra feina, incrementem el potencial turístic de Barcelona i fem de la ciutat un lloc més agradable i fàcil de visitar. Treballem per millorar la mobilitat a l'àrea metropolitana de Barcelona, sempre al servei de la ciutat i dels ciutadans. La nostra és una empresa que mai no dorm. 365 dies l'any, durant les 24 hores, TMB es prepara per oferir a la ciutat la millor oferta de transport públic. Contínuament s'implementen grans projectes corporatius de millora i modernització, alhora que els grups de treball fan les seves pròpies aportacions. Són les 12 de la nit. A qualsevol dels centres operatius de negoci té lloc una gran activitat per posar a punt la flota d'autobusos. Els responsables i el personal del torn de nit realitzen la important tasca de preparar els vehicles per prestar servei l'endemà. El protocol d'actuació als patis és molt precís. Ha estat contínuament millorat per garantir el perfecte repostatge dels autobusos i la neteja interior i exterior dels vehicles. Aquestes operacions són de cabdal importància per treure la flota al carrer en òptimes condicions i oferir un servei de màxima qualitat. TMB és una empresa que es deu totalment als seus clients. A la mateixa hora, el servei de metro està a punt de finalitzar després d'una jornada de servei intens a la ciutat. Els equips de material mòbil als seus tallers reparen i mantenen la flota d'autobusos. Amb la seva feina durant el torn de nit, garanteixen que més d'1 milió d'autobusos puguin sortir cada dia a prestar servei pels carrers de la ciutat. La dedicació, la constància i la bona tasca dels operaris fan que la flota sigui una de les millors preparades d'Europa. Són moltes les persones que, formant part d'algun grup de treball de material mòbil, aporten les seves idees i habilitats per optimitzar els diversos equipaments i instal·lacions on es duen a terme les operacions. Quan finalitza el servei de metro, és el moment de fer els treballs de conservació de les vies. Des de les 10 del vespre i fins a les 12 de la nit, les brigades preparen els materials a Can Boixeres, mentre la resta de personal es distribueix per la xarxa. Tot està previst i calculat per arribar a temps als punts de treball amb tot el necessari per poder realitzar la conservació de la via. El treball en equip fa possible en només 3 hores i mitja que les vies quedin revisades i en perfecte estat pel nou dia. El pas del darrer tren marca l'inici de les tasques. Les brigades es desplacen de manera programada per la xarxa amb la maquinària pesada. L'objectiu final és dur a terme les tasques assignades amb precisió i dins de l'horari previst. Paral·lelament, els centres operatius de negoci continuen les tasques de manteniment i neteja dels autobusos. En una sola nit, es netegen al voltant de 1.100 vehicles sota els estàndards de qualitat marcats per l'empresa. La neteja de la flota és un dels aspectes del servei més visibles pels ciutadans i, per tant, que més diu de la manera de fer de la nostra companyia. Cada nit,
fins a un terç de la flota supera els protocols de manteniment establerts. Els mecànics busquen la forma d'optimitzar les tasques que tenen al seu càrrec. L'objectiu és fer-les en el menor temps possible i de manera duradora, eficaç, còmoda i segura. Els grups de treball implementen noves idees i eines de creació pròpia que permeten aconseguir aquesta fita. A la mateixa hora, els comandaments de vies responsables de les tasques de conservació organitzen les brigades en el punt de treball. En aquest cas, una de les brigades realitza la substitució de carrils que han arribat al final de la seva vida útil. Tot i les condicions de treball i el poc temps disponible, els operaris aconsegueixen dur a terme les seves funcions de manera precisa i segura, complint amb totes les normes de seguretat laboral. Del responsable del torn de nit depèn la coordinació de tots els treballs i el control de qualitat. El treball en equip, l'esforç personal i la capacitat d'innovació fan que les brigades de vies desenvolupin la seva feina amb resultats òptims. Paral·lelament, aquest moment s'aprofita per remolcar les noves unitats adquirides per modernitzar la flota de metro. Amb els nous trens, es millora el confort i la freqüència de pas a totes les línies de la xarxa. En aquest cas, la nova adquisició han estat 6 trens de la sèrie 6000 per la línia 1. Un altre projecte de millora són les obres de renovació de via i de formigonat d'andanes a la línia 4. La implicació de tots els professionals del torn de nit garanteix la seguretat i el confort posterior dels clients. En aquest context, la labor dels grups de treball també facilita actuacions concretes de millora i aporta beneficis tant en la prestació del servei com en el desenvolupament de les diverses tasques esmentades. Tot està en marxa i enllestit a tema B per iniciar el servei. A primera hora del matí es fa la presa de servei. Els conductors acudeixen per recollir els seus vehicles. Els centres operatius de negoci bullen d'activitat. Tot es posa en marxa a les cotxeres per treure la flota al carrer. Totes les línies estan perfectament organitzades per transportar passatgers segons les freqüències i rutes establertes. També el metro, amb més de 500 unitats motoritzades i 132 remolcs, es posa en funcionament per moure Barcelona. Els primers trens surten de matinada des de la cua de maniobra de les línies. La resta dels trens parteixen dels patis de vies i de les cotxeres per cobrir el total de serveis programats. Durant les primeres hores del dia, la major part d'unitats de metro i de la flota d'autobusos surten al carrer per cobrir les necessitats de transport de superfície de la ciutat. El Centre de Control de Metro, el CCM, està a càrrec de la supervisió de la circulació dels trens. La seva funció és coordinar el trànsit ferroviari i intervenir davant de qualsevol tipus d'incidència o treball que es produeixi a la xarxa. El personal del CCM ha rebut una formació específica per desenvolupar les funcions de control de la xarxa. Amb la seva feina, fan possible que les 6 línies de metro facin més de 350 milions de viatges anuals i que es puguin resoldre les incidències que sorgeixen al llarg de la jornada. Des del CCM també es vetlla per la seguretat de les operacions a tota la xarxa. A les estacions i als trens, els agents d'atenció al client s'encarreguen de les tasques de conducció, informació als usuaris i supervisió de les instal·lacions. 1.066 vehicles amb la més moderna tecnologia i més de 2.900 conductors professionals es posen al llarg del dia al servei dels ciutadans i dels visitants. Des del Centre de Regulació de Trànsit, el CRT,
es controla la circulació d'autobusos per tota la ciutat i la seva àrea metropolitana. L'avançada tecnologia i un equip humà perfectament qualificat permeten regular el pas dels vehicles pels punts de recollida dels viatgers i donar assistència als conductors en cada moment. El Centre de Suport Tecnològic, el CST, s'encarrega de gestionar el sistema informàtic i de comunicacions de TMB. Gràcies a una constant innovació i a la incorporació de noves tecnologies, TMB gaudeix en els seus vehicles i a les seves instal·lacions d'unes prestacions tecnològiques de primera línia. Tot això és possible per l'elevat nivell tècnic i professional de les persones dels diferents departaments tecnològics de TMB. El taller de gas natural comprimit de Zona Franca està preparat per atendre i reparar els busos de GNC i d'hidrogen. L'ús de nous combustibles fan de TMB una empresa capdavantera del creixement sostenible i el respecte mediambiental. Durant les hores del matí, el personal de material mòbil es dedica a fer les revisions de vehicles i el manteniment programat. També es fan les grans reparacions i es solucionen les avaries del dia. Els grups de treball, formats per mecànics i comandaments, també participen de la innovació tecnològica, aportant idees i implementant nous dispositius que reporten millores notables en molts processos. Al mateix temps, preparen utillatges que permeten agilitzar les tasques de reparació dels vehicles, aportant seguretat, evitant riscos de lesions i fent més rendibles les operacions de canvi de peces. Mentre el servei de metro continua funcionant amb intensitat, a la tarda i durant el vespre, Material Mòbil fa el manteniment de cicle mitjà i llarg a tots els tallers aprofitant les hores vall. El personal mecànic està altament preparat per adaptar-se als avenços tecnològics de la companyia. La línia 5, per exemple, ha renovat tots els trens i els treballadors s'enfronten a les tasques de manteniment dels nous combois. Generacions noves de mecànics conviuen amb els veterans. Tothom aprèn de tothom i la transmissió de coneixements té lloc mentre es treballa. Durant les hores de la tarda, els tallers de metro focalitzen la seva activitat en el manteniment i la revisió de la flota. Aquest és un moment idoni perquè els grups de treball desenvolupin les seves idees i propostes de millora. Aquests grups, formats per veterans i gent jove, posen en pràctica valors com ara el treball en equip, la innovació, la companyonia, tots ells necessaris per fer un metro millor dia a dia. Mentre la majoria de la flota presta servei al carrer, els centres de TV estan envoltats d'una calma aparent. Els tallers són moments propicis pels grups de treball que poden concentrar les seves energies en la realització de projectes de millora vinculats a la seva feina. Aquests projectes tenen a veure amb tasques tan variades com la mecànica, la planxa, la pintura i la creació d'utillatges per desenvolupar més bé totes aquestes feines. Les infraestructures i els elements de seguretat estan constantment supervisats i millorats pels tècnics i operaris. En tot moment, vetllen pel bon funcionament de les instal·lacions. Aquesta és una tasca poc coneguda pel públic, però de vital importància pel normal funcionament del servei i per la seguretat dels viatgers. Paral·lelament, a les estacions i als vehicles, els conductors de bus i els agents d'atenció al client de metro miren per la correcta prestació del servei als usuaris. TMB, una empresa de servei públic preocupada per la millora contínua amb grans plans i projectes d'evolució i modernització. A tots els racons i a totes hores hi ha moltes persones compromeses que participen en projectes de millora. Tots hi tenim un paper a jugar, cadascú des del seu lloc a l'empresa. La nostra contribució personal a través dels grups de treball, les iniciatives individuals o les sessions de millora s'afegeix i suma als grans projectes corporatius de TMB. Totes les aportacions tenen valor, perquè tots nosaltres som el motor de la millora de TMB.